Annyeonghaseyo! Hola nois i noies, sóc en Jojo i aquest és el meu canal de YouTube. Sigueu tots benvinguts i benvingudes. En el vídeo d'avui tractarem un tema que em sembla molt interessant i a molts de vosaltres us agradarà. És un tema sobre les banderes dels països. Més concretament, en el meu cas, serà sobre la bandera de Corea. Si jo us pregunto quina és la bandera de França, em direu, home, clar, que sóc capaç de reconèixer-la. És la que és de color blau, blanc i vermell. I si us dic la de Japó, encara potser em tractaríeu de boig i em diríeu, home, Jojo, estàs boig? La bandera de Japó és la bandera blanca amb el cercle vermell. Sí, vale, fins aquí tots estem d'acord. I si us dic la de Corea, sabeu quina és? Òbviament, espero que sí. Com podeu veure, la bandera de Corea és la que tinc aquí penjada a la paret, ni més ni menys. Però, i si us dic, quin és el transfons polític d'aquesta bandera? Sabríeu dir-me'l? Perquè realment no ens enganyem, totes les banderes tenen un transfons polític i un transfons social. O sigui, és a dir, totes les banderes de totes les nacions i països representen alguna cosa i els elements que hi ha dins de les banderes estan allà per algun motiu. Llavors, en el vídeo d'avui, el que farem és explicar el transfons social, cultural i polític de la bandera de Corea. Primer de tot, començarem ficant-vos una mica en context, fent servir una miqueta d'història. En 1882, Corea va crear la seva primera bandera, però després el país va ser annexat per Japó el 1910. A conseqüència d'això, totes i cadascuna de les formes de les banderes de Corea del Sud van ser prohibides. No va ser fins que Japó va ser derrotat a la Segona Guerra Mundial que Corea finalment va poder crear la seva bandera per representar la seva ideologia i la seva gent. Aquesta bandera és la que coneixem avui dia com a bandera de Corea del Sud, de República de Corea del Sud, que és la que coneixem avui dia, que és la que tinc penjada aquí darrere. I també és coneguda per la gent coreana com a Taegukgi. Aquest nom té un significat, que us l'explicaré a continuació perquè m'estareu dient Taegukgi i què significa això, per què té aquest nom. Taeguk significa cercle, ¿vale? I Ki significa bandera. Llavors, el significat de Taegukgi és molt simple, és la bandera d'aquest cercle. Ara bé, un cop feta la mini explicació de la història i ja estem tots en context, continuarem amb l'estructura de la bandera. Dintre del fons blanc de la bandera trobem un cercle que molts de vosaltres ja estareu pensant és el yin i el yang, és el yin i el yang. Pues sento dir-vos que no ho és. Encara que jo també al principi pensava que era el yin i el yang, no ho és. Per la gent coreana nativa és molt important que distingim que a la seva bandera no hi ha yin-yang, sinó hi ha el yang, d'acord? O sigui, el que hi ha a la seva bandera és el yang i no el yin i el yang. Encara que el concepte acaba sent el mateix i acaben sent dues forces que acaben estant contraposades i a la vegada són complementàries entre elles i que existeixen a tot arreu. En segon lloc tenim els quatre trigrames. Els quatre què, Jojo? Els quatre trigrames. Els quatre trigrames bàsicament són les línies que vosaltres veieu de color negre a les cantonades de la bandera. Aquests trigrames són símbols que representen combinacions entre el i el yang, d'acord? On el és representat per una línia partida per la meitat, mentre que el yang és representat per una línia contínua. Es poden fer fins a 8 combinacions amb aquestes dues línies i cadascuna té un significat diferent. Es poden fer 8, d'aquestes 8, 4 serien pel i 4 serien pel yang. I bé, fins aquí l'explicació bàsica de lo que és l'estructura de la bandera de Corea del Sud. I ara a continuació explicarem els elements dels quals està composada la bandera de Corea del Sud. En primer lloc tenim el fons blanc. El fons blanc, pels coreans, significa claretat i puresa, però també es coneix com pau i amor a la resta del món. Així que el fons blanc significaria claretat, puresa, pau i amor, i voldria transmetre aquests 4 elements. Número 2. El cercle. Sí, encara que no ho hagueu notat, nois, hi ha un cercle
que és molt fi i que envolta l'um-yang de la bandera de Corea del Sud. Aquest cercle està posat allà per una raó i no per fer bonic. Aquest cercle, bàsicament, està posat per representar l'harmonia. L'harmonia no podrà ser inclinada en ninguna direcció ni moguda, sempre conservarà la seva forma original, en resum, sempre es conservarà impertorbable i romandrà estable. Això és molt important perquè ara, en el punt número 3, us complementaré la informació. El punt número 3. Taeguk. En Taeguk és la figura central de la bandera i una de les més importants. I representa ni més ni menys que l'um-yang. L'um ve representat pel color blau i significa foscor i fredor, mentre que el yang ve representat pel color vermell i significa llum i calor. Quan aquestes dues forces es junten, formen un balanç, i amb el cercle que us he anomenat el punt número 2, formen l'harmonia. Per tant, el cercle, la línia en si del cercle, és important perquè si alguna d'aquestes dues forces es descontrolés, el cercle s'encarregaria de que no es desequilibrés ninguna d'aquestes dues i les dues forces sempre romandrien en harmonia. I aquí ve la part més interessant del vídeo per mi, el punt número 4, que són els 4 trigrames. Primer trigrama, Gon, representa el cel, la primavera, l'est, la benevolència i sempre va col·locat a la part esquerra de dalt. En Gon representa la terra, l'estiu, l'oest, el ser correcte i sempre va col·locat a la part dreta de baix de la bandera. En Li representa el sol, la tardor, el surt, la raó, el foc i sempre va col·locat a la part de baix a l'esquerra de la bandera. I en Gam, que és l'últim trigrama, va col·locat a la part dreta de la bandera, de dalt, i representa la lluna, l'hivern, el nord, la sabidoria i l'aigua. Com podeu veure, tots aquests trigrames aporten moltíssima informació. Si mirem el trigrama d'en Gon, d'en Li i d'en Gam, veurem que si agafem la primera de totes, la primera paraula de totes, formaran els cossos celestials. Després ens formarien els punts cardinals. A més, ens formarien 4 virtuts que són superimportants a la cultura coreana, com són la humanitat, la cortesia, la justícia i la intel·ligència. A part, ens formaria la família. La família a Corea és superimportant. Ens formarien el pare, la mare, la filla i el fill. Al final, no us cregeu només que la idea del yin i el yang solament és el bé i el mal. Com hem pogut veure, hi ha molta més cosa amagada darrere del bé i el mal, i el yin i el yang, o l'um i el yang. Per això els coreans intenten diferenciar l'um-yang del yin i yang, perquè per ells hi ha molta més informació darrere del yin i el yang. Tot té un per què, tot està col·locat allà per una raó i tot té un significat. Llavors, quin és el significat d'aquesta bandera? El significat d'aquesta bandera és que, en resum, ens diu que per estar en harmonia amb un mateix hem de ser benèvols amb la gent, hem de ser correctes i hem de ser legítims. Fer servir la raó, la lògica i la sabidoria. I això explica, ni més ni menys, els valors de la cultura coreana i de l'educació dels coreans i fins i tot de la seva forma de ser, ja que són educats i criats segons aquests valors des que són ben petits. Si us ha quedat algun dubte, si hi ha alguna cosa que no heu entès perquè potser no m'hagi acabat d'explicar o ho hagi intentat condensar tot massa, teniu la caixa de comentaris, em podeu deixar un comentari i jo us el contesto ràpidament. Només dir que, si us ha agradat el vídeo, deixeu un like, una subscripció i aquesta ha sigut l'explicació de la Taeguki i ens veiem en el pròxim vídeo. Fins aviat!